El CaixaForum de Valencia acull l'exposició Mòmies d'Egipto, redescobriendo seis vidas. A través d'una col·lecció d'objectes procedent del British Museum, la mostra explora la idea de la momificació, una pràctica que servia per a sobreviure a la mort i conduir el cos a la vida del més enllà. Doncs jo la recomanaria perquè és una manera d'apropar-se a una cultura imprescindible i totes les persones que no hem anat a Egipte, pues una manera d'estar més a prop i de conèixer, sobretot en aquesta exposició, tot el procés de momificació i de com se tractaven els morts, etcètera, etcètera. És, super, super interessant. Doncs m'ha cridat molt l'atenció la feina tan i tan gran del procés de momificar un cos, però tot el que té a veure amb la decoració, la quantitat d'objectes, el significat que tenen, tot el que va a dins, diguem-ne, no? Dins de la mòmia, m'ha semblat molt, molt interessant i no ho sabia. L'exposició s'endinsa en la momificació i analitza el testimoni de sis persones que van viure a l'antic Egipte per saber qui eren, la seva edat, les seues creences i les seues malalties. Les mòmies pertanyen a persones que van viure entre els anys 800 i 100 abans de Crist i ens permeten conèixer com era el paper de la dona o el dels xiquets. Esta exposició de mòmies me ha parecido súper interesante porque está muy, o sea, las piezas son estupendas, están muy bien estudiadas, vienen acompañadas de un montón de piezas ilustrativas del enterramiento en la que estaban y yo creo que es una gran colaboración con el Museo Británico. La recomiendo ciertamente para adultos, para niños, porque describe muy bien la preparación de los muertos y todo el culto que había en torno a la muerte. Me ha encantado. Les primeres mòmies van seguir un procés de momificació natural. En ser enterrades, els cossos se secaven per la calor del desert i mantenien part del seu aspecte físic. Un descobriment que sembla va guiar la necessitat de preservar el cos després de la mort, una pràctica prohibitiva que estava reservada als més privilegiats. La verdad es que es muy interesante tener en Valencia una exposición de este calado con momias tan antiguas como estas, que algunas proceden incluso, he leído, del Museo Británico. Muy interesante, la verdad. La perfección con la que están envueltas las momias y el estado de conservación tan absolutamente estupendo en las que se encuentran aquí en esta exposición. Una exposició que està cridant l'atenció dels visitants i que podrem veure fins al 21 de gener de l'any que ve.